Hola, en aquest vídeo vull explicar, recordar una miqueta doncs, la manera que tenim de treballar en aquesta assignatura, els materials que tenim, etc. Bàsicament, els materials que tenim és un lloc web, és fet amb els sites de Google, i llavors tenim les unitats, i l'interessant que tenim és que dins del mateix que seria material tenim vídeos, arxius, etc. Llavors, jo simplement el que vull aquí és explicar com descarregar i executar arxius. Ara aniré al punt 4.2, no importa, me'l llegiria, el veuria, i llavors jo diria, va, vull provar el programa 4.1 i el descarrego. Llavors, jo estic en Chrome. Una cosa que és important tenir en compte, sobretot, és que quan, per defecte, el Chrome t'ho descarrega tot a la carpeta... Ara s'està baixant encara, eh? I si dona alguna advertència de seguretat, són segons, vull dir, no hi ha problema. En la carpeta descàrregues, que en realitat és en Windows 10, usuaris, el meu usuari, baixades, això és un directori complicat. El que convé, si fos servir el Chrome, i no ho he fet encara, és configurar que cada cop que descarregueu un arxiu us demani on el voleu guardar. D'aquesta manera el guardarem en un lloc determinat, sabem on està i anirem a buscar-lo allà. Jo ho aconsello, també podeu tot a descarregar des d'allà copiar-lo amb el fotó d'arxius. Però això, a veure si ho trobo, està la configuració. Em surt aquí una sèrie de configuracions. I està en avançada, o sigui, aquí no ho vaig llegir, no està, en configuració avançada. I aquí està baixades, descàrregues. Diu, sempre aquí. Convé, va bé dir, pregunta sempre on les vols descarregar, d'acord? Un cop fas això ja està configurat. Llavors, si ara torno a descarregar el programa 4.1, ja em surt on el vols guardar. Llavors, com que treballarem en la pantalla de símbol de sistema, que és una mica engorrós, guardem-lo sempre en un directori que pensi de la C, per exemple, tecnologies del llenguatge, unitat 4, capítol 4. Jo ara posaré aquest programa 4.1, espera que aquí no he modificat el nom perquè està una mica aquí. Programa 4.1, el posaré a una carpeta de la C que crearé ara, si no la tinc creada, que es digui mòdul 4. Sempre hi ha rutes complicades perquè com que tenim que anar amb l'explorador d'arxius, doncs no convé. Anem aquí i el guardo. Un cop guardat, ja podria anar al C mòdul 4 i mirar què és el que fa. Fixeu-vos un altre detall. Aquí és... Sap que és un programa en Python, però no mostra la que és l'extensió. Si vols visualitzar l'extensió, el que has de fer, recordeu que és en opcions, canviar les opcions de carpeta, en visualització, pot variar una mica segons la versió, però hi ha una que és amaga, diu amaga les extensions dels fitxers de tipus conegut. Llavors, jo m'estimo més treure-la. D'acord? Llavors sempre mostra l'extensió. Ara, jo ja m'he instal·lat un bon editor com el Notepad++, podem obrir i veure què és, d'acord? Llavors, aquest programa simplement podem executar-lo. Obrir una nova pantalla de símbol de sistema, XMD. Veiem que quan l'obro no estic on tinc el programa, llavors m'he de moure. Puc anar pujant i baixant o directament. Com que he posat una ruta senzilla, poso un mòdul. He dit C, mòdul 4, 0, 2. I vaig al mòdul 4, d'acord? Aquesta barrera aquí, ja puc veure que és aquest programa i, per tant, puc executar-lo. Recordeu que l'autocomplet amb el tabulador, jo sé executar. Aquí te va donant un text, això, i diu una altra cosa, d'acord? Si voleu, les paraules, etc. Torno a la web i miro ara el programa aquest 4.2, també el baixo. El puc obrir des d'aquí, si vull, per veure com és. En aquest el que sí que veig és que necessito un fitxer que és el Moby Dick. Si ara l'executés, fixeu-vos que si executés Python, que es diu programa 4.2,
Hi un error perquè no tinc el fitxer Moby Dick en aquest directori. Doncs com que també el tinc disponible, el descarrego en aquest directori que ara ja em pregunta aquí i ara simplement ja funcionarà com el tinc tot aquí. No? Aquesta és una manera de provar els programes. Un cop els tinc aquí, els puc modificar, retocar, etc. D'una manera que també he inclòs en aquest material, sí que és molt interessant, és que en cada capítol, anem al principi del capítol 4, teniu també un notebook, que en aquest cas també va ser aquí el mòdul 4, però que en aquest cas també necessitarà alguns arxius, etc. Doncs aquí, ara ja també, si mirem, tenim descarregat el que és el CAP4INB, que és un notebook de Jupyter, que l'heu hagut d'instal·lar al Jupyter, però si feu Jupyter Notebook i CAP4INB, llavors s'engega Notebook i s'obre en l'explorador, s'obre el mateix capítol, d'acord, on tenim cada un d'aquest. Per exemple, si executem aquest d'aquí, necessitem el Moby Dick.txt, que ja el tenim, però si l'executem podem executar-lo des d'aquí, i llavors et surt aquí el resultat. Recordeu que a més, podeu modificar-lo. El programa aquí no hi ha problema, us podeu modificar. També a vegades quan executeu programes que donen molta sortida, queda una miqueta lleig i després es guarden totes les sortides aquí, el que sempre podeu fer és en edit, ara t'ho dic, no, en cel, perdoneu, all outputs, clear. Llavors totes les que són les sortides dels programes s'esborren. Llavors és una bona manera, llavors per exemple aquest d'aquí que necessita aquest corpus, ara veureu. Com que no el tinc descarregat, dona un error. No s'espanteu, simplement mireu quin error és. Dic, ah, aquest no té el corpus, clar, perquè no l'he descarregat. Llavors vaig a la plana web del curs, descarrego, perdoneu-me, aquest, que aquest ja el tinc, sinó el corpus. El deixo aquí i ara si me'n vaig al notebook, que és aquesta pestanya, el torno a executar. Pot arribar, si són programes que... Ara el tinc aquí. Si són programes que aquest corpus és bastant gran, etc., podria arribar a trigar una estona. Deixeu mirar. Tot sigui correcte. Si és aquest... Com que és un... En aquest cas és un corpus molt gran, pot arribar a trigar, però d'aquí una estona sortiria, d'acord? La idea aquesta és, bueno, tenim aquí els programes, anem a mirar aquest aquí, també trigarà bastant perquè és sobre aquest corpus, no sé espanteu si triga, però podeu aquí provar, per exemple aquest programa aquí, el proves, el problema que tenim és que està executats els anteriors, però us donaria el resultat aquí i podeu veure les... O sigui, podeu treballar amb el notebook d'aquesta manera. D'acord? Ara veieu que ara no m'està donant resultats? És perquè està busy, perquè hi ha un que triga molt, doncs simplement està executant-lo. És més lent executar-lo per aquí que executar-lo per l'altra banda, però també tenim l'explicació i el codi en el mateix lloc. Doncs recordeu que per cada unitat tindrem tant dels programes, els arxius, podrem baixar-los, executar-los o provar-los amb el notebook, d'acord? Doncs vinga, fins ara.